Ho sabria si m'ho expliquessis. Oblida'm. S'equivoca, no puc tornar. De què serviria? No es pot canviar el passat. Vas dir que sempre estaries aquí cuidant-me, però no és cert. És la meva culpa, és culpa meva. Calla, digues què? Deixa'm en pau. Mícoles entrant, deixa de seguir-me. Qui ets? La pregunta és, qui ets tu? Ho sabia, però ara no estic segur. Jo sé qui ets. Sí, clar. Clar, ets el fill de Mufasa. Escolta, vas conèixer el meu pare? Correcció, conec el teu pare. No voldria dir-t'ho, però el meu pare va morir fa molt de temps. No t'equivoquis de nou. És viu, confia en mi. Mira allà dalt. Allò no és el meu pare, són només estrelles. No ho veus? Ell viu als tu. Simba, Pare? Simba, m'has oblidat? No, això mai. Vas oblidar qui ets i així em vas oblidar a mi. Mira el teu interior, Simba. Ets més del que ets ara. Pren el teu lloc en el cicle de la vida. No sóc el mateix d'abans. Com puc tornar? Recorda qui ets. Ets el meu fill, el veritable rei. Recorda qui ets. Ell viu en tu. Escolta, on vas? Torno a casa. Escolteu, desperteu. Ah! Bon dia, sóc jo. No ens tornis a fer això. Va, carnívors. Heu vist el Simba? No, creiem que era tu. A ell no el trobareu aquí. El rei ha tornat. No m'ho puc creure. Ha tornat. Ha tornat? A on? Ningú? Qui és? Ha tornat per haver-se escat. Quin Òscar? El seu oncle. El seu oncle és el Mico. No, Simba ha tornat per haver-se el seu oncle escat i per ser ell el rei. Ah, doncs anem-hi, potser ens necessita. Simba, espera. Ets espantós, oi? Nada, no ho volia creure. Per què has tornat? Perquè he vist que fugir dels problemes no resoldria res. Potser no puc canviar el passat, però sí puc fer alguna cosa. Ho farem junts. És massa perillós. Perill? Jo ric del perill. Doncs jo, això no li trobo cap gràcia. Timó, Pumba, què feu aquí? Som aquí per servir-te, majestat. Ens barallarem amb el teu oncle per això? Sí, Timó, és casa meva. D'acord, si per tu és important, estarem amb tu. Hienes! Ho diu les hienes! Quin és el pla per distreure aquestes criatures? Que vols que em posi ulleres i americana i veiem el castany? D'acord.
alternativa és anar-nos d'aquest regne. No ens mourem. Llavors ens has condenat a mort. Que així sigui. No pots fer-ho. Sóc el rei, però que a mi em plagui. Si ets la veritat del rei com... Sóc 10 vegades millor rei que Mufasa. Simba! Simba! Mufasa, no, mort. Et diu, com pot ser? Força, he tornat. Simba, quina alegria de tornar-te a veure. Viu, dona'm una raó per no fer-te trossos. Simba, has d'entendre-ho. L'expressió d'un bon nom regna. Ja no són teves, aparta't, Scar. Ho faria amb molt de gust, però veus les hienes es creuen que jo sóc el rei. De què està parlant el Scar? Que no t'has explicat el teu secret. Tu decideixes, dimiteixes o baralla. Tot ha d'acabar amb baralles. No vull ser responsable de la mort d'un membre de la teva família. I estàs d'acord, Simba? Simba, de què està parlant el Scar? Que no t'has explicat el teu lleig secret. Bé, ara és la teva oportunitat. Digues que és el responsable de la mort de Mufasa. Jo, No sé, digue'ls que no sé. és cert. Ho heu sentit? Ha confessat! Assassí! És culpa teva que Mufasa morís. Si no fos per tu, Mufasa encara estaria viu. El cas ho negues, però ja ets responsable. No sóc un assassí, va ser un accident. Simba, estàs en problemes, però aquesta vegada el teu papa no vindrà per salvar-te. I aquí ve el meu petit secret. Jo vaig matar Mufasa. No, assassí. Simba, sisplau, tingueu piedat. Està bé. Jo vaig matar Mufasa. Torno a dir-ho més fort perquè tothom et senti. Jo vaig matar Mufasa. Assassí, Simba, sisplau, tingueu piedat. no mereixes viure. Simba, soc part de la família. Ja no som veritables enemics. Per què de treure't? Tot el que m'has dit ha estat una mentida. Bé, què penses fer? Mataràs el teu propi oncle. No, Scar, no sóc com tu. Oh, gràcies, Simba. Ets tan noble. Però sereu el teu final vessant. Digues com què aconseguir-te. Digues qualsevol cosa. Fuig, on has estat? Mai torno. Entenc. Com vulgui, majestat. Hola, amigues. Amics? Amics? Crec que recordar haver sentit dir que érem l'enemic. Sí, exacte. Llarga vida al rei! Llarga vida al rei. Llarga vida al rei! Llarga vida al rei. Llarga vida al rei! Llarga vida al rei.
Gràcies.